2014. Jordi Alcover. L'heliport nacional no serà una realitat fins la propera legislatura. 2018. Martí dubta que l'heliport es pugui fer aquesta legislatura. Seguim aturats amb l'heliport. 2014. The Cloud costarà entre 25 i 30 milions d'euros i la voluntat és que l'obra estigui acabada a mitjans del 2018. 2018. The Cloud costarà 39 milions d'euros i les obres acabaran al desembre del 2020. Seguim aturats amb The Cloud. 2015. UPMSDA treballarà perquè Ràdio Andorra aculli les instal·lacions d'RTBA. 2018. Ràdio Andorra serà la seu d'un ministeri i no d'RTBA. Seguim aturats amb Ràdio Andorra. 2016. Francesc Camp espera que el recinte multifuncional sigui una realitat el 2018. 2017. Francesc Camp. El recinte es farà la propera legislatura. Seguim aturats amb el recinte multifuncional. 2015. El començament de les obres de Cremea està previst per l'estiu del 2016. 2017. Es preveuen començar les obres de Cremea l'abril del 2019. Seguim aturats amb Cremea. 2016. Potenciar els outlets, la proposta del Ministeri per al Pas de la Casa. 2018. Camp descarta fer un outlet al Pas de la Casa. Seguim aturats i sense projecte per al Pas de la Casa. 2016. El Valira serà un parc d'aigües braves d'Escaldes a Sant Julià. Camp afirma que les condicions hidràuliques hi són. 2018. Camp veu inviable el ràfting per la manca de cabal al riu. Seguim aturats amb el ràfting. 2014. Turisme vol invertir 1 milió d'euros en una font de colors al riu Valira. 2015. Francesc Camp. Si repeteix el govern demòcrata, és un projecte prioritari. 2018. Algú ha vist la font de colors? 2017. Torres satisfet amb unes instal·lacions adaptades a les exigències actuals i futures tant de viatgers com d'operadors. 2018. Les empreses de bus critiquen el col·lapse de la nova estació. Seguim fent projectes sense visió de futur. 2015. Andorra preveu tenir redactat un acord d'associació amb la Unió Europea el 2017. 2018. Andorra no signarà l'acord amb la UE si s'inclou la fiscalitat. 3 anys després, seguim sense saber què inclou l'acord amb la Unió Europea. Seguim aturats amb Europa. I seguim aturats amb la inversió estrangera, la reforma sanitària, la sostenibilitat de les pensions, la reforma de l'administració pública, la reactivació econòmica... Liberals d'Andorra, una altra forma de fer.